L'arribada del mes de desembre és sinònim de fred, família, dolços, però sobretot de compres nadalenques. Pocs dies abans que els Reis Mags cavalquen pels nostres carrers, són molts dels veïns que ultimen els regals que faran arribar als seus veïns o estimats. Però són més de comprar per internet o d'acostar-nos a la tenda de baix de casa? Sol comprar en tenda, en comerços físics. Hay que apoyar los comercios en el pueblo. De hecho, ahora mismo me voy a comprar juguetes por ahí. He comprat alguns en el comerç local i altres per internet. En el comercio local, porque por internet no me fío. A mi m'agrada més anar a les tendes, perquè ho veig jo. Però sí que és de veres que és molt més còmode per internet. La pandèmia ha significat un canvi en les conductes del consumidor. Si bé abans de la irrupció de la crisi sanitària la compra digital ja era un dels canals per antonomàsia dels espanyols, les restriccions de mobilitat i el tancament d'establiments va disparar la modalitat online. Tot i això, són molts els usuaris que amb l'arribada d'aquestes dates prefereixen acostar-se a la tenda del seu barri. L'atenció personalitzada, contribuir en l'economia local o la seguretat de poder veure el producte y tocarlo son algunos de seus motivos. Ahora con todo lo del COVID que ha pasado nos damos cuenta que las cosas pequeñas tienen muchísimo más valor. ¿Qué significa? El venir a una tienda local donde te conocen tus gustos, el venir a una tienda y el disfrutar de ver, de probar, que no me gusta no pasa nada, pero eso no se tiene que perder. Antes ir de compras era un placer y tiene que continuar siendo así. La quantitat de serveis que donem, canviem el llibre, si està defectuós també dona igual que passi el temps o no. I entonces la gent està a gust comprant el comerç local perquè a banda d'això el té al costat de casa i les circumstàncies que es donen són les òptimes per vindre al comerç local, al comerç del nostre poble. Pel que fa als diners que destinem als regals de Nadal, aquest any gastarem un 7% més que en 2020, el que suposa una quantitat mitjana de 258 euros, segons una enquesta realitzada per Kantar a la plataforma global de comerç electrònic eBay. Yo normalmente más de 50 euros por persona no me gasto, no puedo tampoco. Jo crec que alrededor de 150 per persona. Com tinc molts nebots, una mitja de 200 euros. No m'agrada calcular-ho perquè me deprimís, però no sé, no aplega 500 euros, crec. D'altra banda, el mateix estudi indica que la major quantitat del pressupost per als regals el dedicarem als més menús de la casa, seguit de la parella i els pares. No, solamente a los sobrinos, a las sobrinas y ya está. Tots igual, ma mare, la meva germana, mon pare i la meva parella. Para la familia, para los hijos, está bien con la familia, bien contenta. A la família, en general. Ara sols queda esperar l'arribada de ses majestats i veure si aquest any venen més carregats de carbó o d'allò que hem demanat.